Hola, bon dia. Mira, ara ens dirigim cap al peatge de Vilassar a fer un no vull pagar i a dir ben clar que jo continuo, que no tinc por i que aquestes amenaces del govern de Convergència i Unió de posar multes no tenen cap fonament i ells saben que estan cometent una il·legalitat. És important que tots ens mentalitzem i que continuem amb aquesta campanya. El que volen el govern de Convergència i Unió és que no hi hagi gent el dia 1 de maig i d'aquesta manera poder frenar el moviment. Ara ens toca a tots mobilitzar-nos al màxim possible el 1 de maig i demostrar-los que no ens poden parar. Si som milers, no podran fer cap tipus d'actuació contra nosaltres. És el darrer escull que ens toca superar. Si superem l'escull de l'amenaça, de l'intent de generar-nos por, ja no podem fer res per aturar-nos. Hem de ser milers que continuem fent aquesta acció i, per tant, el dia després de l'amenaça del govern de la Generalitat, jo continuo, no vull pagar, no tinc por i tots hem de continuar fent el mateix. Hola, bon dia. Jo continuo, no vull pagar. No vols pagar, vale, està cobrant els 100 euros. És mentida. No sé si és mentida. A nosaltres ens ha posat un trànsit. Ens volen intimidar, però no ho aconseguiran. Igual, jo faig el que tinc que fer i ja està. Jo entenc la teva postura, però jo tinc el que fer el meu. Bé, ja està, ja ho hem fet. Hem demostrat que es pot fer un no vull pagar sense cap tipus de problema. I hem de tenir ben clar que el govern de Convergència i Unió s'ha posat al costat de l'empresa Abertis i en contra dels ciutadans de Catalunya, que durant més de 40 anys hem pagat peatges i ja hem amortitzat desenes de vegades aquesta infraestructura, i ara és el moment que entre tots continuem amb aquesta campanya. I que tingui ben clar l'empresa Abertis, la Caixa de Pensions, que qualsevol acció que facin contra el poble de Catalunya li implicarà una campanya de retirada massiva de dipòsits a la Caixa de Pensions. No pensem tolerar aquesta amenaça, aquesta prepotència davant d'un poble que ja durant molts anys ha pagat i els ha permès enriquir-se tant a la Caixa de Pensions com a l'empresa Abertis. Ells s'han fet rics gràcies al poble de Catalunya. Ja seria hora que fessin alguna cosa pel poble de Catalunya i desmantellessin d'una vegada per totes aquests peatges abusius i discriminatoris i injustos que encara continuen a Catalunya.